Hola, sóc Enric Querol. El 2019 vaig publicar l'efervescència literària a Morella i els ports, segles XVI al XIX. Però avui m'ha vingut de gust llegir-vos un parell de poemes. El primer és un sonet que vaig fer ara ja fa un grapat d'anys i s'anomena La Sagrantana. Diu així: Margens, lo soligam que cau rebenta. Remuga, incandescent, la Sagrantana, estirada damunt la llosa plana, que a poc a poc se va posar en ruenta. Pensa en la coa que va perdre, vana, l'unglada de la gata furienta, del coret estorat, la salai, l'espenta, de les gotes de sang, la filigrana. La coïssó insana, la boca eixuta, li torna al cap aquella gata astuta i, abandonada el record, s'aplatana. No sentirà el carretó del paleta portant els gueros. Quedarà desfeta, enformigada pellaranca bruta, cruixida, arrossegada i enduta d'escarabats a la caverna estreta, o alçada a l'èter, en bec d'aroneta. El següent és una versió poètica d'un text del pintor Paul Klee, espero haver-ho pronunciat bé en alemany. S'intitula Dues muntanyes, Zwei Berge, i diu així: Dues muntanyes de llum i claror, la muntanya de les bèsties i la muntanya dels déus. Al mig, obscura, jeu la vall dels homes. Si tal vegada algun d'ells mira amunt, el ferix un neguit desficiós, una nostàlgia arraïlada. Ell, que sap que no sap, per aquells que no saben que no saben i d'aquells altres que saben que saben.